Hola, molt bona gent, jo sóc en Reisekin i estem aquí en un nou vídeo per NintendoHub.cat. Estem aquí en un vídeo d'informació sobre els nous continguts que tindrem aquí en el canal de NintendoHub de la comunitat i que consistirà pues, en una sèrie de vídeos de Reto Nuzlocke que esteu tothom convidats a participar-hi amb el vostre Nuzlocke que ja us direm les normes pròximament en un vídeo en YouTube i el Discord. Ja sabeu que tenim Discord de la comunitat i que tenim aquest canal de YouTube, pues, que informarem de totes les, diguem, de les normes del Nuzlocke per tal que tothom pues, pugui fer el seu repte. A més, també informar-vos que teniu Twitter, que allà també donem informació sobre la inscripció més cara per saber els que serem, i que cadascú doncs, farem el nostre repte Nuzlocke. Us donem una plantilla amb la qual posar els vostres Pokémon, organitzar-los de la vostra manera, i direm pròximament, us emplaço a que ens seguiu a totes les, tant a Twitter com a Discord, com aquí en el canal, que farem vídeo pròximament amb totes les normes d'aquest repte Nuzlocke, i que, per tant, ens anirà bé pues, per crear una mica més de comunitat, no? La qüestió és fer una mica de comunitat amb un joc que a tothom més o menys li pugui agradar, de Pokémon, i fer pues, el nostre repte Nuzlocke. Ja sabeu que el repte Nuzlocke és passar-se el joc de Pokémon una sèrie de normes especials, i que si no es compleixen, després la partida com si fos un joc normal, no? Game over i ja està. Però bé, bueno, totes aquestes normes del repte Nuzlocke els donarem pròximament en un vídeo aquí en el canal de NintendoHub.cat, aquí a YouTube. També ho tindreu a Discord, que ja sabeu que si us voleu venir a Discord us deixarem l'enllaç aquí a la descripció del vídeo. I també via Twitter també comunicarem les normes del Nuzlocke, o com a mínim us posem l'enllaç a Discord o en el vídeo que penjarem aquí a YouTube perquè pugueu veure tothom les normes d'aquí al canal de NintendoHub.cat. I, bueno, més que res, és un vídeo informatiu previ a el que volem mirar d'organitzar, que sigui una cosa pues, maca, no?, que molta gent pugui participar. Si esteu interessats, pues, també us podeu unir al canal de Telegram de NintendoHub.cat i, doncs, emplaçar-vos pròximament, tindrem el vídeo, de totes les normatives del repte Nuzlocke que volem fer aquí en el canal. I res, nois, és això, emplaçar-vos als pròxims dies, estar atents aquí al canal de YouTube, a Twitter i a Discord, per tal de comunicar les normes d'aquest repte Nuzlocke, que tothom hi esteu convidats, està obert a tothom que vulgui participar, i sobretot per passar una bona estona entre tots i comentar les jugades i tot el rotllo. Ja sabeu que tot això és per crear comunitat, que volem fer una comunitat de Nintendo catalana maca, gran i maca, i que de mica en mica intentem pues, que la cosa vagi millorant en continguts. I res, nois, doncs això, emplaçar-vos a que ens aneu seguint doncs, el que hem dit a Twitter, a Discord i aquí a YouTube, i si us voleu unir a Telegram, ja sabeu que també tenim el grup allà a Telegram. I res, ja us dic, pròximament tindrem les normes i estigueu atents en el canal. I res, nois, doncs això, emplaçar-vos a veure'ns pròximament i espero que us agradi la idea. Ja sabeu, deixeu en els comentaris el que us sembla. I si voleu participar també ho comuniqueu allà i ja us direm més o menys quan pot començar, etc, etc. Res, nois, ara sí que em despedeixo. Us emplaço a que ens seguiu pròximament amb les noves informacions sobre aquest contingut del canal. I ara sí, nois, ens veiem en el següent vídeo. Fins aviat!